Bon dia a tothom. Fa pocs minuts que la Fira ha obert les portes i voldríem que les primeres paraules i les primeres notes musicals que s'escoltessin dins d'aquest recinte fossin per la Dolors. La Dolors, la nostra companya que fa pocs mesos ens va deixar i a qui trobem molt a faltar. La Dolors era una bellíssima persona i mereix ser ben recordada. Per això, la Bisbal s'ha vestit de gala omplint d'àngels els aparadors de les botigues bisbalenques a través de la mà de l'Ignasi Riambau. També trobareu uns punts de llibre fets per l'Ignasi al punt d'informació de la Fira. Les Vox interpretaran en aquest acte unes cançons d'en Lluís Llach, a qui tant admirava la Dolors. Moltes gràcies. Jo us llegiré un text que va ser escrit al seu moment en nom de tota l'associació. Hi has estat des del començament, Dolors, sempre il·lusionada i disposada a fer tot el que calia per la gent, pels llibres i per la cultura. Defensora aferrissada de la mainada i del que en deies coquisme, partidària de fer-ho bé fins a l'últim detall, de no passar per alt res, bisbalenca de socarrel, disposada a connectar indilletres amb la gent de la Bisbal, carrer a carrer, comerç a comerç, casa a casa. Casa teva ha estat fins a dia d'avui l'adreça oficial de l'associació Indilletres. I et trobem molt a faltar, Dolors, encara que continuaràs essent amb nosaltres. Hem tingut la sort de poder comptar amb tu, de poder treballar amb tu i de poder aprendre també de tu. Continuarem, doncs, amb tu perquè és sumant com es fa pinya, sempre a favor de la gent com tu, i dels llibres, i d'aquesta ciutat, i d'aquesta llengua, i d'aquesta terra. Moltes gràcies. Show my love, boy, I got me.
teníem previst dir res nosaltres, però ens sembla que ho hem de fer, perquè per nosaltres és un honor que hagueu pensat que podíem participar d'aquest acte i estem molt contents a la família i als amics de la Dolors que ens deixeu ser aquí i posar el nostre granet aquí, pensar en ella i res, que guanyarem el combat. Gràcies. Si voleu participar ara, sisplau, cantem aquest nostre país petit, tots junts, i aquest país que ens estimem tant i que tant estimava la Dolors, i ja està. Moltes gràcies de veritat per convidar-nos a ser aquí i ens veiem per la fira. Sabria dir res més que
no en sabria